Els horaris acadèmics de la UPF estan organitzats trimestralment. Cada trimestre, en general, comprèn 10 setmanes lectives completes i 2 setmanes per a l'avaluació. Els horaris poden trobar-se en el campus global. En cas de ser estudiant, s'haurà d'accedir a la intranet d'alumnes de la facultat i, a continuació, a informació del curs. Per accedir al pla docent de l'assignatura, s'haurà d'accedir a graus. Clicant al grau corresponent i a sota trobarem els PDAs de totes les assignatures. En cas de ser professor, un cop al campus global, haurem d'accedir a la intranet PDI de la facultat i a continuació a organització docent. Allà hi trobarem els horaris i els PDAs. Centrant-nos en els horaris de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, la Secretaria publica els horaris diferenciats per a cada trimestre. A la capçalera dels horaris podeu comprovar els estudis, el curs, el trimestre i l'any acadèmic. En aquest horari es poden diferenciar dues parts: la part superior, ombrejada en color gris, i la part inferior, de diferents colors. A la part superior s'especifiquen les següents informacions: les assignatures que s'imparteixen en aquell estudi, trimestre i curs. Cada assignatura té codi, nom i una lletra per a l'abreviatura. Quan la lletra és majúscula, ens referim a les classes de teoria de l'assignatura, i quan la lletra és minúscula, ens referim a les classes de seminari. Quins grups d'aquella assignatura s'imparteixen en llengua anglesa? Les aules on s'imparteixen les classes de teoria i les de seminari? Si hi ha diferents grups de l'assignatura que reben docència conjunta en les classes de teoria, això s'expressa indicant els números de grups que s'ajunten, per exemple, 1+2. A més, trobareu si una assignatura és contínua expressant-ho com 1 i 2. El total d'hores d'una assignatura que rep un estudiant, classificades en teoria i seminari, el nombre d'ECTS, European Credits Transfer System, quants subgrups de seminari té aquella assignatura, el calendari setmanal de classes incloent-hi el període d'exàmens, i la distribució de classes de teoria i de seminari per a cada setmana lectiva. Quan a una setmana consta TTS, significa que aquella setmana es duen a terme 2 classes de teoria i una de seminari. Hi ha trimestres que tenen 11 setmanes de classe. Aquesta és, de fet, la setmana 10 per a les assignatures que la setmana 1 no comença en dilluns. Aquesta distribució és orientativa i és imprescindible consultar el pla docent de l'assignatura per veure si la distribució dels seminaris ha estat modificada pel professor, d'acord amb els seus criteris docents. A la part inferior, en colors, es distribueixen les assignatures en els dies de la setmana, per grups. Cada color representa un grup. Per exemple, el color groc indica el grup 1. Les lletres són l'abreviatura de l'assignatura, tal i com hem vist en la part superior. Quan el color és intens i la lletra és majúscula, es tracta d'una classe de teoria. En assignatures que la segona classe de teoria s'impartirà en setmanes alternes, aquestes s'indiquen amb el número de la setmana que es faran. I quan el color és pàl·lid i la lletra és minúscula, es tracta d'una classe de seminari. Els estudiants de classe de teoria es divideixen en tants subgrups com tingui aquella assignatura. Per tant, només ha d'assistir al seminari assignat. La franja dels dimecres, anomenada Aula de Cultura, és un espai reservat per organitzar actes en què els estudiants puguin assistir, com conferències, sessions informatives, reunions, etc. A diferència del que passa amb els estudiants de primer i segon curs, els horaris de tercer i quart ja no s'organitzen en grups unitaris. És a dir, els alumnes ja no han de mantenir el mateix grup de totes les assignatures que cursen. Poden triar els grups disponibles en funció de les seves preferències i de les places vacants en el moment de la matrícula. En aquest horari es poden diferenciar dues parts: la part superior, ombrejada en color gris, i la part inferior, de diferents colors. A la part superior s'especifiquen les següents informacions: les assignatures obligatòries i optatives de cada estudi, el mòdul horari que té cada grup de cada assignatura, el codi de l'assignatura, el tipus d'assignatura de què es tracta de cada estudi, A o B indica que és obligatòria i A o P que és optativa, quins grups de cada assignatura s'imparteixen en anglès, les aules de cada assignatura i grup. A observacions s'indiquen especificitats del tipus: si dos grups d'una assignatura imparteixen la docència teòrica junts, si algun seminari està situat fora del mòdul que li correspondria, etc. El total d'hores de cada assignatura que rep un estudiant, el nombre d'ECTS, quants subgrups té aquella assignatura, si una assignatura només compta amb 2 subgrups, habitualment es situen en els mòduls de seminari primer i segon. El calendari setmanal de classes incloent-hi el període d'exàmens,
i la distribució de classes de teoria i de seminari per a cada setmana lectiva. Quan a una setmana consta TTS, significa que aquella setmana es duen a terme dues classes de teoria i una de seminari. Hi ha trimestres que tenen 11 setmanes de classe. Aquesta és, de fet, la setmana 10 per a les assignatures que la setmana 1 no comença en dilluns. Aquesta distribució és orientativa i és imprescindible consultar el pla docent de l'assignatura per veure si la distribució dels seminaris ha estat modificada pel professor, d'acord amb els seus criteris docents. A la part inferior, en colors, es distribueixen les assignatures en els dies de la setmana, per mòduls horaris. Totes les assignatures situades en el mòdul 1, per exemple, tenen el mateix horari. Per saber quines assignatures i quins grups s'imparteixen en cada mòdul, només cal consultar la part superior. Existeixen mòduls horaris que tenen coincidència en els dies i hores dels seminaris. Cal que l'alumne ho tingui present a l'hora de matricular-s'hi. La franja dels dimecres, anomenada Aula de Cultura, és un espai reservat per organitzar actes en què els estudiants puguin assistir, com conferències, sessions informatives, reunions, etc.